quan acluco els meus ulls. Ara orbs. Veig aquella badia mediterrània i el mar blavíssim. I el port de la meva vila. I les torres de guaita. I les muralles. Sento les campanes del meu poble i el buf de la tramuntana. Però aquí no hi he volgut reposar per sempre. Fa molts anys que em vaig marxar i aquesta terra ja no és meva. Els mateixos reis que de primer ens protegien ens la van prendre. Ara vull que les meves restes tornin a través d'aquest mar que ha deixat de ser tenebrós, a la Hispaniola. Aquella terra que s'assemblava al paradís terrenal, aquell cel nou i aquella terra nova. Les Índies que jo vaig descobrir per ses majestats per esdevenir-ne virrei. Una de les figures més fascinants de la història és la de Cristòfor Colom. És probable que molts d'altres, abans que ell, haguessin anat en el que anomenaven el Nou Món. La gran diferència de Colom és que va anar, va tornar i ho va explicar. La carta que Colom va adreçar a Lluís de Sant Àngel, on li explicava aquell món nou i aquella gent que havia trobat, va ser impresa a Barcelona, a la impremta de Pere Posa el Vell. La carta de Colom, a través de les cancelleries, es va expandir per tota Europa i en menys de 100 anys es va poder recórrer tot el continent i circumnavegar tot el món. Realment, la gesta de Colom va canviar la història. Avui, passats més de 500 anys, la figura de Cristòfor Colom continua embolcallada en el misteri, un misteri que ell mateix va propiciar. El seu fill i biògraf, Hernando Colón, diu que el seu pare no li va dir mai amb precisió on havia nascut ni quin any. Qui era Colom? On havia nascut? Aquest parell de preguntes mai no han obtingut una resposta concloent. Us oferim, però, diversos indicis que dintre de la disciplina històrica dibuixen una possibilitat raonable. Aquests indicis ens porten a un lloc del món anomenat Baix Empordà. Diversos autors sostenen que Colom podia ser un jueu convers al cristianisme i és sabut que els jueus que es convertien canviaven de nom i cognom. El pare Bartolomé de les Casas escriu: Tuvo por sobrenombre Colón, que quiere decir poblador de nuevo, el cual sobrenombre le convino. En cuanto por su industria y trabajos, fue causa que descubriendo estas gentes. En algunes ocasions trobem Cristòforus Columbus de terra rubra. Què vol dir que terra rubra, terra vermella? Alguns ho han interpretat com Torroja, a la Segarra. Però hi ha un fet molt interessant. La família Rutllán, que eren jueus emigrants procedents d'Alemanya, i era una casa molt principal a Calonge. Encara es conserva Can Rutllán, el Pla. Doncs Rutllán ve de Rotlán, que en alemany significa terra vermella. Quan Colom viatja a Sant Jeroni de la Murtra, es detura en una casa que actualment es diu Camp Pontons, però antigament era de la família Rutllán. Colom era jueu?
Estava emparentat amb la família jueva Rotllan? Era, per tant, un jueu convers de Calonge? Hi ha indicis, en tot cas, de la seva familiaritat amb la toponímia. De fet, en una carta a un altre convers, el barceloní Lluís de Sant Àngel, Colom utilitza el mot Colònia per tal de facilitar la descripció al seu amic de l'extensió de la illa acabada de descobrir. Lluís de Sant Àngel era un valencià ciutadà de Barcelona i convers, com ho era potser Colom. Fou la persona que va convèncer la reina Isabel i la que va aconseguir els diners per a l'expedició. Colom era, com ja veurem, un home molt relacionat amb la cort. Quan Colom escriu a Lluís de Sant Àngel i a Sanxís i els explica que la circumferència de la illa que ell ha trobat, que anomena la Hispaniola, que vol dir la petita Espanya, diu que és més gran que tota Espanya des de Colònia o Colònia, prop del mar, fins a Fontem Ràbidem, a Biscaia. No hi ha dubte que Fontem Ràbidem és Fuenterrabía, Onda Ríbia. Però, i aquest Colònia o Colònia? Alguns autors han interpretat que es tracta de Colònia d'Alemanya. D'altres han dit La Corunya. D'altres, Catalunya. D'altres, Cotlliure. Tot això ens sembla inversemblant. L'únic punt de la costa catalana pot ser Colònico. Colonians, Colonge, Calonge, que a més, en molts documents apareix com Calonge de marítim, és a dir, prop del mar. Aleshores, és probable que Colom estigués parlant en els seus destinataris, que també eren jueus conversos, d'un lloc que era ben conegut per tots tres. Calonge, al segle XV, era una vila important. L'aristocràcia calongina està fortament unida a la cort. I, sorprenentment, Colom té relació amb aquesta aristocràcia. Fins i tot la seva família, un cop mort Colom, arribarà a emparentar-se amb la noblesa del territori. Cristòfor Colom, ens diu la història, es va casar dues vegades. La primera, a Portugal, amb Felipa Moniz de Perestrelo, amb la qual va tenir un fill, Diego, que és el que li va donar posteriorment descendència. Quan va enviudar, es va unir sentimentalment amb una dama cordobesa, Beatriu Enríquez de Arana, i amb aquesta va tenir un segon fill, Hernando o Fernando Colom, que és clergue i que és el biògraf del seu pare. Quan Colom marxa a Amèrica, el primer viatge, l'any 1492, deixa els seus dos fills, Diego i Fernando, a càrrec de Beatriu. Doncs bé, aquesta Beatriz Enríquez de Arana, anys després la trobem casada amb Galceran de Requesens, l'almirall Galceran de Requesens, que era comte de Palamós i baró de Calonge. Un altre personatge que posa en relació Calonge amb la cort dels Reis Catòlics és fra Francesc Vidal, dominic, que era confessor del rei Ferran. El confessor, naturalment, tenia un ascendent molt gran sobre el seu confés en aquell temps i, per tant, fàcilment, fra Francesc li podia haver parlat de Colom a Ferran. A Calonge hi ha tradició de frades dominics. Recordem que uns segles abans, fra Guillem de Calonge va ser el braç dret de Sant Ramon de Penyafort.
Un altre personatge que posa en relació Calonge amb la cort dels Reis Catòlics és Martí Guerau de Cruïlles, que el 1460 era el senyor del castell de Calonge on ara ens trobem. Martí Guerau havia estat el que havia ajudat a alliberar el príncep Carles de Viana i per això fou nomenat el seu camarlenc, que era un càrrec de confiança. I estava encarregat de concertar el matrimoni entre el príncep de Viana i Isabel de Castella, que després seria Isabel la Catòlica. Aquest matrimoni no es va poder realitzar per la prematura mort del príncep, que va ser la que va desencadenar la Guerra Civil Catalana de 1462 a 1472, on segurament Colom hi va tenir un protagonisme. Martí Guerau de Cruïlles era el senyor del castell de Calonge, en un temps anterior a la descoberta de Colom. Era carmelenc del príncep de Viana, germanastre de Ferran el Catòlic, un alt càrrec reial encarregat de la seguretat del sobirà i de proveir i tenir cura del seu vestuari i la seva armeria, així com de custodiar el seu segell secret. En el decurs de la Guerra Civil Catalana, que enfrontà les classes populars arrenglarades amb el rei Joan II i a l'alta burgesia i l'aristocràcia alineades amb la Generalitat, Martí Guerau de Cruïlles prengué part en un primer moment pel bàndol de la Generalitat, però posteriorment es passà al de Joan II. Martí Guerau i els seus soldats, perseguits per les tropes de la Generalitat, intenten trobar refugi en els seus dominis i tornen a Calonge, on pensen que la població els farà costat. Però lluny d'això, els vilatans, contraris al bàndol de Joan II, donen suport a les forces de la Generalitat, rancuniosos amb el seu senyor. Finalment, i després de presentar resistència, Martí Guerau fou pres al campanar de Calonge. Vençut i ferit, és traslladat amb els seus a Hostalric. L'any 1463 fou bescanviat i va continuar lluitant com a cap aristòcrata. Diversos autors sostenen que en aquells anys un corsari anomenat Cristòfor Colom va lluitar en aquella guerra també contra el rei Joan II i a favor del de René d'Anjou, el fill del qual, Joan d'Anjou, va afavorir el governador del castell en contra de la família Balmanya de Calonge. El mestre d'esglésies occità Tomàs Barça i el seu equip de picapedrers i escultors van acabar aquesta església de Santa Maria de Palamós els primers anys del segle XVI. I van coincidir aquí amb un personatge molt interessant, que és Fra Damià Marruf, d'origen genovès, sastre i profès al monestir de Sant Jeroni de la Murtra. Fra Damià Marruf va conèixer Ferran el Catòlic i anys després, aquí mateix, a Palamós, va tractar amb el seu net el que fou l'emperador Carles I. Molt a prop d'aquesta església, al carrer Tauler i Cervià, hi havia una pedra amb la inscripció Cristòfor Colom 1525. Aquesta pedra va desaparèixer a la dècada dels 60 del segle passat. Però en tenim notícia a través de la revista Proa de l'any 1956. Un altre exemple de la familiaritat de Colom amb la toponímia de l'entorn de Calonge és el possible punt de partença o de retorn del primer viatge de Colom a les Índies, Palos, possiblement Palamós. Es parla molt del port de Palos, però Palos podia ser la síncopa de Palamós, de la mateixa manera que Varna és la síncopa de Barcelona.
pensem en la importància del port reial de Palamós, en la costa catalana. Qui guanyava el port de Palamós es feia amb Catalunya. Es pot concebre la hipòtesi que fins i tot Colom hagués fet estada a Palamós. Hi ha diversos personatges que després de la mort de l'almirall ho acreditarien. En tot cas, Colom estava familiaritzat amb Calonge i possiblement amb Palamós. En tornar del seu primer viatge a les Índies, Colom afirma en el seu diari o llibre de la primera navegació que volia anar a veure els reis a Barcelona per mar. Podria ser que anés en vaixell des de Sevilla fins a Palamós, al Port Reial, on va retrobar la seva família. I des d'allí marxaria poc després i per terra a Sant Jeroni de la Murtra, un monestir prop de Badalona, on faria públic el seu descobriment als reis. El claustre del monestir de Sant Jeroni de la Murtra, el lloc on per primer cop Colom va explicar al món el seu descobriment, és de fet un llibre de pedra que parla de Colom i del seu viatge. El 1492, acabada la reconquesta peninsular amb la caiguda de Granada, els reis catòlics, Ferran i Isabel, van preveure un llarg sojorn a Catalunya. El seu objectiu era recuperar els comtats del Rosselló i la Cerdanya que havien estat empenyorats per Joan II, el pare del rei catòlic. El fet és que el desembre de 1492, quan el rei Ferran estava administrant justícia al Saló de Tinell, el moment de sortir va ser objecte d'un atemptat de mans de Joan de Canyamàs. La ciutat va oferir als reis que passessin la convalescència al monestir de Sant Jeroni de la Murtra, proper a Badalona, en el qual Ferran ja hi havia estat en d'altres ocasions. Els reis, doncs, venen aquí i celebren els oficis de Setmana Santa de 1493, just en el moment que Cristòfor Colom retorna del seu primer viatge. Aquí, en aquesta sala, que és el refetó de Sant Jeroni de la Murtra, els reis van rebre Cristòfor Colom. Sabem que no va ser un acte apoteòsic, perquè els espies portuguesos estaven a l'aguait. De fet, quan Colom desembarca a Sevilla, es troba una carta dels reis que li diuen que vingui a Barcelona lo más de prisa que pudieres. Per què? Perquè tenien interès, molt interès, a saber el resultat de la seva expedició i, especialment, poder-ne preparar una altra abans no vingués el mal temps. La historiografia tradicional explica que Colom va travessar la península per terra, però ell mateix, en el seu diari de la navegació, diu que estava de propósito de visitar a sus majestades los reyes por mar. Aleshores, Colom arriba al monestir i allí, aquí, en un acte de cort, sobri i discret, que no era incumbència dels monjos, explica el relat de la trobada del Nou Món. Thank you.
sí, els llocs emblemàtics on conflueix la història i Colom són com llibres. Sempre guarden un testimoni històric, un detall sensible de ser descobert i llegit. Per això sorprèn el darrer testimoni que vincula Colom i Calonge, un testimoni que el trobem a l'església de Calonge. A l'església parroquial de Sant Martí de Calonge, en el decurs de la història, hi ha hagut diversos altars. L'últim era un gran altar neoclàssic amb reminiscències barroques que va ser destruït el 1936, però del qual, afortunadament, en conservem testimonis fotogràfics. Fixem-nos que l'altar estava coronat per un àtic o un cos superior i a dalt de tot hi havia una glòria amb el colom, que és el símbol de l'Esperit Sant, però també és el cognom del descobridor. Déu Pare i Déu Fill amb l'Esperit Sant formen la Trinitat que ell sempre invocava. Aquí hi ha la imatge de la fe amb la creu. Ell va plantar la creu en el Nou Món. I curiosament tenim aquí una caravel·la que està tornant. I torna cap a una torre, que podia ser la Torre Colomina, amb una bandera coronada amb una corona de llorer, símbol de la victòria. Era un retorn victoriós. Al centre hi ha la imatge de la Mare de Déu, que podia ser Nostra Senyora de Gràcia. Curiosament, tenim aquí un buirac amb les fletxes dels indis. I aquí hi ha la imatge de l'Esperança amb una àncora que també es troba a l'escut de Cristòfor Colom. Quan el doctor Ernest Saragossa va veure aquest coronament, immediatament va dir: "Això és una al·legoria d'Amèrica." Colom va utilitzar un topònim que s'assembla molt a Calonge. Potser el seu cognom original era el mateix d'una família conversa de Calonge. Va tenir relació amb l'aristocràcia calongina. Hi ha diversos personatges calongins i palamosins estretament units a la cort. Tenia familiaritat amb el territori. I probablement el seu gran viatge estava documentat a la iconografia de l'església de Calonge. La figura de Colom ens depara aquestes i altres revelacions sorprenents. Bé, he vist aquest documental que afegeix una nova hipòtesi a les diverses que, no diré en els últims anys, sinó gairebé en el darrer segle, han anat sorgint a l'entorn de la possible catalanitat de Colom. Jo penso que aquestes hipòtesis s'han d'estudiar, que són respectables, unes més que altres, unes tenen més credibilitat que altres. La que hem vist avui és una hipòtesi internament coherent. Naturalment, els historiadors mai podem avalar definitivament una constatació històrica si no en tenim les proves documentals fefaents. En els últims anys han aparegut testimonis, hipòtesis documentals, unes que no ho són tant. En tot cas, hem de dir que la catalanitat de Colom avança, però que no ha estat encara demostrada. Jo he d'aprofitar aquest breu comentari en aquest documental, que tècnicament està molt ben fet, per plànyer-me d'una realitat, que és que l'acadèmia, que la universitat no hagi volgut encara avui entrar a fons i sense prejudicis en la catalanitat de Colom, en la possible catalanitat de Colom. Aquest reportatge sobre la possibilitat d'un Colom calongí, doncs és una fita més, és un material més que es posa a l'abast dels estudiosos. S'ha d'analitzar amb respecte, s'ha d'estudiar i esperem que algun dia, del treball de col·laboració de tots aquells que s'han dedicat a analitzar aquest tema i quan hi entri a fons l'universitat, puguem arribar a un dictamen definitiu que ens demostri la catalanitat o no d'un home que va canviar d'alguna manera la història d'Europa i del món sencer, esclar.